I l'actriu Emma Suárez serà jurat del Festival de Cinema de Menorca, que tindrà lloc del 14 al 21 de juliol. L'enguany el programa s'amplia incorporant algunes projeccions a Maó, a part dels escenaris habituals de Ciutadella, com la plaça de la Catedral o les Pedreres de Lítica. Avui s'ha fet la presentació de l'espot oficial dirigit pel realitzador menorquí Macià Florit en un acte al Museu de Menorca, en el qual s'han anunciat algunes de les pel·lícules que formaran el cartell d'aquest festival. També s'ha celebrat l'alta participació de les seccions de curtmetratges. Mr. Edward Muybridge, an Englishman born in 1830. La Balear és la nostra, per tant s'ha de potenciar molt més. Aquest any, en lloc de fer una secció que comportin 10 o 12 curtmetratges, en fem dos, degut a la gran producció que hi ha hagut i a la bona secció que s'ha pogut preparar. I el mateix amb l'internacional, hem rebut 760 curtmetratges, no és poc.